Hola, Crispí. Hola. Tu havies fet pel·lícules de terror. Sí, Havies fet de doble d'en Chucky. sí, I no t'agradava? no. Per què? Em feia dolent. Et feien fer de dolent i tu què volies fer? Jo de bo. Volia ser l'heroi. Però no tothom pot fer d'heroi. De vegades influeix també l'aspecte. Sí. Sí, esclar, a vegades agafen l'heroi, pues, alguns més guapos i més... I què vols dir? Que jo sóc lleig? No, no vull dir això. Mira, canviant de tema, com et va a l'escola? Malament. Què passa? Els companys se'n riuen de mi. Tenen por. Tenen por? I tu què els hi fas? Jo, res. Ric i giro el cap. Rius i gires el cap? Què vols dir? Això, mira.